todos. Os venimos a presentar un especial muchacho. Soy Omar, Dani y yo, Gerard. Os puede funcionar. Por pulsar significa poder. Primero y después se aprende, chancado y por último en carajar, que era la persona que ocultaba el hombre. Abans, anava amb vestit de boina, camisa, mocador, baixa catalana, pantalons amb estapana i esclops. No portaven massa protecció i respiraven una pols que els perjudicava moltíssim i a la llarga els hi podia penjar el món. Ara van vestits de casc, casco, ulleres, mascareta, xaleco, guants, pantalons i botes de seguretat. La principal diferència entre ara i abans és que ara van més protegits per no fer-se mal. Abans, les eines estaven classificades en quatre grups. Eines de picar, de trencar, de mesurar i transportar. Les eines les feia el ferrer. Unes de les més utilitzades eren la maceta, el botxó, l'escaire i l'escarpa. Abans, la feina era tota manual i molt dura. Necessitaven molts picapedrers treballar i només feien dos o tres carrets al dia. Treballaven de dilluns a dissabte, 8 hores al dia. Si plovia, no treballaven i no cobraven. Ara, tot és més fàcil perquè està tot més mecanitzat i necessiten menys picapedrers treballar. Poden fer 200 o 300 carrets al dia. La pedra de Folgueroles és una mica especial. És de color marró i gris, es fa fàcilment. És anomenada Tres de Folgueroles. La pedrera de la qual s'extreu aquesta pedra és la pedrera d'en Guadiola. Els picapedrers han fet moltes pedres, com per exemple la clau, el sombre, la novel·la, el pilar i els carnets. La clau és la peça de dalt de l'arc. El salmer és la peça que està al costat de la novel·la i de la clau. El pilar és una columna que està al sostre i serveix per aguantar el sostre. El carret és la peça més quadrada o rectangular que serveix per fer els parets dels carrets. Altres peces són el sòcol, l'ampit, les llindes, les lloses, el marge verd. Els picapedrers han fet moltes instruccions, com per exemple l'església, plaques, el quadró, fonts i escultures. Ens ha agradat molt fer aquest mitjà potser per volar. La informació l'hem tret del projecte dels picapedrers de tercer B. La gent que hi entén del tema, com en Ramon Arrien, en Just de la Pedrera i de Lluna. Les imatges les hem fet nosaltres i les mestres, i algunes d'algú els farem que l'hagin quedat.